Bueno, bon dia. Soc Jordi Adell, director del Centre d'Educació i Noves Tecnologies i professor de Tecnologia Educativa d'ací de la UJI. I per a mi és un plaer presentar-vos al primer ponent de la jornada, que és el professor Francesc Esteve. És doctor en Tecnologia Educativa, tinc l'honor de ser codirector de la seva tesi, exalumne de la UJI i ara professor de Tecnologia Educativa en la UJI. La ponència que va presentar-nos, la seva xerrada, es titula La competència digital docent, i intenta contestar a una pregunta molt fàcil de fer i prou difícil de contestar, que és: què tenim que saber sobre tots aquests temes els docents que vulguem introduir-los en la nostra docència? Què tenim que saber de noves tecnologies, de tecnologia de la informació i de la comunicació, etc., els docents de tots els nivells educatius per a introduir-los adequadament en la nostra docència? Com heu vingut a veure l'anell, jo no m'enrotllo més. Per favor, doneu-li la benvinguda a Francesc Esteve. Moltes gràcies, Jordi. Bé, bon dia a totes i a tots. S'escolta bé? Sí, no? En primer lloc, agrair a l'organització, al vicerrectorat de campus, al vicerrectorat d'estudiants i en especial a Julio per haver pensat que tenia alguna cosa interessant per a dir. No sé si ho aconseguirem, però jo ho he intentat. Canviem un poc de xip. Ara parlarem més d'educació, d'utilització de les tecnologies en educació. Crec que així n'hi ha, a part de molts mestres, també estudiants de magisteri, que veig per ahir. Per anar introduint-nos, perquè jo entenc que això de la competència digital ens sona, no? Els mestres és una competència bàsica del currículum, per tant, ja ens sona, i entenc que els estudiants de magisteri també ho heu sofrit en l'assignatura Noves Tecnologies, per tant, ja ens va sonant. Però per anar introduint-nos, i així per trencar un poc el gel al principi, havia portat com 3 notícies relacionades amb això de la competència digital per a que aneu pensant si tenen o no tenen relació amb la competència digital docent. La primera és esta. Està relacionada amb aquests bulos compartits per les xarxes que entenc que tots hem vist, no? I que s'han portat personatges com estos. Relacionat amb això, no sabem si filtrem o no filtrem les notícies i moltes vegades se propaguen a través dels mitjans sense saber si és una notícia correcta o no correcta. Llegia en aquest estudi que 6 de cada 10, en aquest cas americans, s'informen principalment a través de les xarxes socials. És una dada curiosa. Pot ser que, a veure, això és el continent americà, no sé si passa el mateix, però sí que és de veres que segurament esteu acostumats a veure notícies que moltes vegades se comparteixen a través de les xarxes socials que són de dubtosa veracitat. Sempre tenim allà el cunyat o a la sogra o això que compartís i dius, no sé si hem filtrat o no hem filtrat bé aquesta informació. És part, això, de la nostra competència digital com a docents? Segon flash, segona notícia. Això és un vídeo que segurament molts de vosaltres heu vist, que se compartia a través de les xarxes socials. És un poc sensacionalista, però crec que és interessant per a que comencem a pensar en això de la competència digital. A veure si...
87. Last month, you spent €200 on alcohol. Vorige maand €300 aan kleding gespendeerd. 8. 5 voor een huis dat van eigenaar gaat veranderen. €750.000. 41. Ja. Serieus? Ja, serieus. Oh my god. Oh man. Ah, dat is heel eng. L'havíeu vist? Gestionar la nostra identitat, però gestionar també la nostra privacitat, és part de la nostra competència digital i de la nostra competència digital com a docents. Tercer flash. Això és d'una notícia que va sortir la setmana passada, que segurament haveu llegit, que va generar una mica de caos, i és esta. WhatsApp se va caure. Sí? Sona? Va passar unes hores en què la gent va entrar en caos perquè no apareixia el segon tic blau i se va estendre també a través de les xarxes amb alguns memes, perquè això va ser una situació curiosa. Comunicar-nos, seleccionar bé la eina que fem servir per a comunicar-nos, és part de la nostra competència digital com a docents. La resposta no és fàcil, jo diria que sí però no. Així que si sabem gestionar la informació, sabem seleccionar-la, protegir la nostra identitat, triar les eines correctes per comunicar-nos, tenim alguna cosa guanyada, però no és tot. Ara anirem veient què és això de la competència digital docent. Jo havia preparat aquest esquema dels diferents punts que anàvem a tractar en aquesta xerrada, que la intentarem fer en 30 minuts, una cosa així, en primer lloc, què és la competència digital docent, què s'està fent per ahir a nivell internacional i també a nivell estatal en diferents comunitats autònomes, i en últim lloc, com podem treballar-la, com podem també avaluar la competència digital, desenvolupar-la nosaltres com a mestres, també en el cas dels nostres estudiants. Clar, la competència digital abans dèiem que no és una cosa que ens sona nova, perquè és una competència que està en el currículum que ve d'Europa, d'alguna manera, i que va marcat des de 2007, apareix com una d'aquestes competències bàsiques en el nostre cas, dins d'altres, entre altres, com podria ser l'expressió cultural, el sentiment d'iniciativa, la comunicació en llengua pròpia o llengües estrangeres, i una d'elles és la competència digital. Possiblement això ve d'encara molt més enrere, quan parlàvem de competències informacionals, competències TIC, també alfabetització digital, alfabetització informacional, i en 2007 se concreta en aquesta competència digital. Què vol dir això de competència digital? N'hi ha dos informes posteriors de la Comissió Europea que defineix aquesta competència i la defineix com és un conjunt de coneixements, d'habilitats, d'actituds, és a dir, és una competència i, per tant, coneixements, habilitats i actituds referides a què? Quan utilitzem les tecnologies, i això és quan utilitzem un ordinador, quan utilitzem un dispositiu mòbil o quan utilitzem un software específic, i aquestes competències requerides quan utilitzem aquests mitjans digitals, per a què? Per a realitzar tasques com resoldre problemes, com comunicar-nos, gestionar informació, crear, compartir, col·laborar amb altres. Com? D'una manera eficaç, d'una manera eficient, pròpia, crítica, d'una manera creativa, ètica. Per tant, n'hi ha diferents adjectius ahí. I per a què? A on? Aplicat ja siga al nostre treball, a la nostra vida com a ciutadans del segle XXI, o per a la socialització, per a comunicar-nos amb els altres, o també per a l'aprenentatge. Aquesta seria la definició que marca la Comissió Europea de competència digital. I uns anys després, en 2014, se comença a publicar
este marc de competència digital, ara ja està la versió 2.0, que així no fa tant, que defineix una sèrie de dimensions que defineixen aquesta competència digital. Anem veient una a una, són 5 dimensions. La primera seria la gestió o l'alfabetització informacional, és a dir, buscar informació, localitzar-la correcta, saber gestionar la informació, saber recuperar-la quan la necessitem, avaluar si és una informació veraç o no. Tot això formaria part d'aquesta dimensió, la part més informacional. La segona dimensió, ahí apareixeria tot el que respecta a la comunicació, saber triar l'eina correcta, si una se cau, utilitzar una altra. Si tinc que enviar un arxiu de 2 gigas, saber si ho utilitzo, com ho envie, a través del correu, ho penja en Dropbox, envia el link. Saber triar aquestes coses formarien part d'aquesta dimensió de comunicació i col·laboració, al igual que la netiqueta, utilitzar les normes apropiades en la comunitat on estem, o la gestió de la nostra pròpia identitat, de la nostra identitat digital. La tercera dimensió seria tota la part de creació de continguts digitals. Ahir qualsevol persona estem acostumats a consumir molts continguts digitals, siguin vídeos, presentacions i demés, i per tant se'ns suggereix que com a part d'aquesta competència digital alguns coneixements de com podem crear contingut, com podem reelaborar, algunes nocions estètiques, algunes coses de llicències també, de respectar llicències de drets d'autor, de copyrights o d'altres llicències, i un mínim coneixement de programació a nivell d'usuari, de dir, necessito editar una plantilla d'un tema d'un blog. Coses així que també formen part d'aquesta competència digital de qualsevol ciutadà. La quarta dimensió seria tot el que respecta a seguretat. I ahir parlem de protegir els nostres dispositius, els dispositius que tenim al voltant, les nostres dades, que siguin protegir-les, i tot l'aspecte també de cuidar els nostres dispositius i també l'ús segur, saludable que fem de la tecnologia. I la cinquena dimensió seria tot el que respecta a la resolució de problemes. Tenim un problema relacionat amb la tecnologia, saber endollar els dispositius, o també tenim un problema en la vida real, busquem a través de les tecnologies com respondre o com solucionar aquests problemes, al igual que identificar si tenim llacunes formatives en les nostres competències, i en aquest cas en la competència digital. Aquestes serien les 5 dimensions per a definir la competència digital, però clar, d'un document que és competència digital de qualsevol ciutadà i molt pensat en la formació bàsica. És a dir, els xavals, els xiquets, al llarg de la seva formació, tenen que adquirir aquesta competència digital a nivell de primària, a nivell de secundària, i també és un document que està molt pensat, aquestes 5 dimensions, per a qualsevol ciutadà. És a dir, estem consumint continguts i demés, per tant, tenim que tindre certa competència digital per a viure en aquest segle XXI. Però clar, així estem parlant de competència digital docent. Els docents han de tindre aquesta competència digital? I estem parlant de competència digital de docents als diferents nivells. Si veig algun col·lega d'esta casa, per tant, competència digital també del professorat universitari, del professorat de secundària, també del professorat de primària. I és això, la competència digital, tindre aquestes 5 dimensions desenvolupades, i realment un docent ha de tindre aquestes competències desenvolupades. Hi ha 2 informes que ens donen alguna pista sobre això, n'hi ha diversos més així citats. Jo trec alguna frase d'UNESCO, per exemple, el 2008, que diu que el paper i la responsabilitat és dels docents, és clau per ajudar als estudiants a través de la tecnologia a assolir i desenvolupar les competències clau del segle XXI. És a dir, és clau la figura del docent per a ajudar als estudiants a aprendre utilitzant la tecnologia. Per altra, la Comissió Europea en 2013 diu que els professors deuen ser capaços d'assolir elevades competències digitals. És a dir, és paper nostre i hem d'assolir aquestes competències digitals, però estem parlant del mateix. Això de la competència digital docent és aquestes 5 dimensions i, per tant, si ja sabem seleccionar informació i utilitzar dispositius mínimament, ja tenim aquesta competència digital docent.
Un dels models que per a mi més m'ajuden a entendre això de la competència digital docent és el proposat per un professor noruec de la Universitat de Bergen, que es diu Rum Krunsvik, que diu la competència digital docent té aquestes 3 capes. És com un model de ceba per diferents capes. La part central serien aquestes habilitats digitals bàsiques, tot això que hem dit fins ara, no? El saber protegir els nostres dispositius, saber buscar informació, saber... I això seria el nucli. Òbviament, un docent en el segle XXI ha de tindre, com qualsevol ciutadà en aquest segle XXI, no? Però possiblement no només això. Les altres 2 capes fan referència a una d'elles a la competència didàctica amb tecnologia, és a dir, utilitzar les tecnologies per a ensenyar, per a que els estudiants aprenguen. Ara en parlarem un poc més d'això. I en tercer lloc, tenir estratègies per a seguir aprenent, per a agafar les tecnologies i ficar-les al nostre servei per a seguir aprenent, per a seguir formant-nos, per a connectar amb altres. Fa poc, en un estudi que vam fer junt a la professora Castanyeda, vam analitzar diferents marcs de competència digital docent. És que molts organismes internacionals han tret el seu propi marc de competència digital docent. I així els teníem, no estan tots, òbviament, perquè n'hi ha encara molts més, però intentàvem veure similituds i diferències entre tots aquests marcs. I vam anar veient algunes dimensions, algunes àrees que possiblement deurien formar part del que és aquesta competència digital que necessitem tots els docents. La primera d'ella seria un bon docent, normalment és un especialista en la seva àrea de coneixement, i per tant ha de saber crear continguts propis de la seva àrea, un professor de matemàtiques, un professor de geografia, i continguts no només des d'un punt de vista estàtic, sinó des d'un punt de vista més dinàmic, més didàctic també. Un profe de geografia possiblement és molt especialista a utilitzar el Google Earth per a ensenyar als seus alumnes i a partir d'ahir crea un material molt bo, o crea un material en uns vídeos per a una temàtica en concret, o vol treballar alguna cosa de representació visual i espacial i utilitza algun entorn 3D. Els docents sou especialistes en les vostres àrees disciplinars i per tant aquesta creació didàctica de materials, de recursos i de continguts seria part d'aquesta competència digital docent. En segon lloc, alguns d'aquests marcs també parlen d'això, de pedagogies emergents. Hi ha un article del professor Jordi Adell i de Linda també sobre aquest tema, de què és això de pedagogies emergents. No és més del que esteu fent ja vosaltres en les vostres classes. Vosaltres sou experts també en l'ús didàctic de la tecnologia, en seleccionar bones estratègies didàctiques per a fer servir les tecnologies. Moltes vegades pensem primerament en la tecnologia i ens deixem de la didàctica d'un costat i n'hi ha estratègies didàctiques que poden ser molt útils amb una tecnologia adequada. Pot ser que fem servir una metodologia més clàssica i més tipus classe magistral i fem un Kahoot a l'inici o a l'acabar la sessió per a veure com estan. Això és un ús. També podria ser una metodologia més activa en la que els estudiants treballen per projectes amb ABP o projectes intercentres, amb realitat augmentada, amb codis QR, amb projectes com la Castellonada que se va fer fa poc, que fiquem als estudiants a anar recorrent i anar participant i anar investigant. Seria una altra metodologia possiblement més activa, més de construcció del coneixement. I seleccionar aquestes metodologies adequades per fer servir les potencialitats de la tecnologia també formaria part d'aquesta competència digital docent. Tercer lloc, les tecnologies en els nostres entorns educatius. I així podríem parlar de la gestió dels espais. Entenc que sí n'hi haurà molts coordinadors TIC que utilitzem les tecnologies per a gestionar espais, per a gestionar processos en el centre. També, de vegades, utilitzem les tecnologies per a la relació amb les famílies, i n'hi ha molt bones experiències de com les famílies han canviat i possiblement ni nosaltres ja no som el mestre del barri, del poble, sinó que potser vivim a X quilòmetres. També les famílies ja són molt diverses i les tecnologies ens ofereixen altres possibilitats. Possibilitats per a un contacte més dinàmic, des de grups
de Facebook, grups de Telegram, grups de WhatsApp que hem vist que en algunes escoles estan dient, s'estan fent i segurament podeu contar algunes experiències després. Al final són estratègies per a involucrar també a les famílies i que pareix que en alguns centres i en alguns casos concrets funcionen molt bé. En quart lloc, tenir estratègies per a seguir aprenent. És tot el que se refereix als entorns personals d'aprenentatge, als PLEs, és a dir, utilitzar la tecnologia per a crear connexions, per a aprendre uns dels altres. Així veig algunes cares conegudes, no perquè vos he vist abans, o sí, sinó millor perquè ens seguim per Twitter i puc veure el que feu en les vostres aules. Així Sergio, a Canseco, Xarxatic per allí, és gent que comparteix coses en les seves xarxes i que això fa xarxa i fa que anem aprenent uns altres i que no només aprendre és agafar els manuals i anar llegint, sinó anar compartint també les experiències que fem en les nostres aules. En cinquè lloc està tot l'aspecte del compromís social. Moltes vegades este se deixa de banda en molts models de competència digital docent. I possiblement és perquè és un poc més delicat. Moltes vegades entenem les TIC des d'un punt de vista més tècnic, més escèptic, més, entre cometes, neutral, però també el mestre tenim una funció docent de formar ciutadans i de formar ciutadans crítics. I possiblement les tecnologies ahí també tenen un paper, per una banda, per entendre la societat d'avui dia, que en algun cas, en alguna forma ha anat canviant, possiblement el paper que fa la tecnologia avui dia entre els joves, entre els xavals de la nostra aula és diferent, una joventut més mediàtica a través de molts continguts multimèdia, també molt més immediata i demés, i conèixer i les xarxes per on es mouen i les noves cultures és també part d'aquesta competència que hem de tenir. I també, d'alguna manera, ser conscient de les potencialitats de les TIC per a produir aquest canvi social, per a produir un canvi social que al final és simplement formar a ciutadans més crítics. En sisè lloc seria tota la part del docent reflexiu, i ahir recuperaríem antics reflexions de pedagogs, de dir, el docent no només és el que actua a l'aula i dona classe, sinó és el que actua a l'aula i reflexiona a partir del que fa, i que al final és el que feu vosaltres a l'aula. I les tecnologies així també poden contribuir a aquesta funció reflexiva. Metodologies d'investigació-acció en les que el docent observem, analitzem el que passa i veiem com podem millorar aquestes situacions, amb metodologies que encaixen molt bé amb, per exemple, les tecnologies, com podria ser la investigació per al disseny. Fins a l'any passat jo treballava en Tarragona, en la Universitat de Tarragona, i allí treballàvem molt en aquesta metodologia en contacte amb molts centres. I això és una metodologia que simplement dona molta connexió entre les escoles o els instituts i les universitats, és a dir, els participants d'aquests processos de reflexió són els mestres perquè coneixeu aquesta realitat i també som els docents de la universitat perquè ens anem allí, perquè ens conteu tot el que passa i fer una reflexió conjunta. I moltes vegades provem noves estratègies que vosaltres haveu detectat i veiem a veure què passa. Això també seria aquesta part reflexiva, part de la competència digital docent. El segon punt seria què s'està fent. Què s'està fent per ahir sobre competència digital docent? Què s'està fent a nivell internacional i què s'està fent més a prop de casa? Este seria un marc de competència digital americà, d'una associació americana, d'ISTE, que més o menys defineix la competència digital com l'estàvem entenent fins ara, d'inspirar als estudiants, de promoure l'aprenentatge en els estudiants, i això és part de la nostra competència, utilitzar les tecnologies per a produir aprenentatge, desenvolupament professional i demés. N'hi ha altres, este podria ser el d'UNESCO, potser l'heu vist, marc de competència digital d'UNESCO, possiblement és més de tipus organitzacional, està pensat més en processos i més en la pròpia institució, en la pròpia organització. N'hi ha altres, aquest és el DigiLead de Leicester, que té unes dimensions paregudes a les que hem vist, que ara no entrarem, però Regne Unit també està treballant en un marc paregut.
I que sí que el volia mencionar mínimament, és el que està fet per la institució Enlaces de Xile, i el Ministeri d'Educació de Xile ha agafat com a referència aquest marc per a intentar desenvolupar la competència digital dels seus mestres, dels seus estudiants de magisteri i mestres en actiu, i les dimensions serien paregudes a les que hem vist, una dimensió pedagògica, tècnica o instrumental, una dimensió de gestió, una altra més social, ètica i legal, i una última de dimensió de desenvolupament professional, d'utilitzar les TIC per a seguir aprenent. Més a prop d'ací, el Ministeri d'Educació, des de 2014, va començar a desenvolupar el seu propi marc de competència digital docent, no sé si l'heu vist, vos sona? Este document va agafar com a referència la definició general de competència digital, és a dir, aquestes serien les àrees que marca el marc comú de competència digital docent del Ministeri, que és molt paregut a les que són requerides a qualsevol ciutadà del segle XXI, i l'han tunejat un poc per a, si dic creació de continguts digitals, ara diré creació de continguts digitals pedagògics, però segueix el marc general de qualsevol ciutadà. I serien aquestes àrees, la part informacional, la part de comunicació, de creació de continguts, seguretat i resolució de problemes. Què han fet? Han publicat aquest document on hi ha una rúbrica, una sèrie d'indicadors amb diferents... Cada dimensió està detallada en una sèrie d'indicadors amb diferents nivells i descriptors tipus rúbrica, i això me recorda molt, almenys a mi, al marc de llengües. A1, B1, C1, no sé si volen demanar això, però me dona un poc de por. Això seria el que ha publicat el Ministeri en aquest informe de competència digital docent. A part d'aquest informe han fet algunes accions, per exemple han desenvolupat una app, no sé si l'heu vista, que està en Google Play o està en la tenda d'Apple, on se suposa que te la baixes i pots aprendre sobre competència digital docent. Aquesta és l'app, en píldores. Per exemple, podeu fer una píldora de com crear presentacions PowerPoint més efectives. Crec que són 3 minuts de píldora i a partir d'això ja pots fer presentacions més efectives. I això serien coses que s'estan treballant sobre competència digital docent, i a partir d'aquest marc comú que ha fet el Ministeri hi ha diferents comunitats autònomes que l'han agafat com a referència i estan fent coses. Per exemple, aquest seria el portal d'Andalusia, que estan treballant la competència digital. Per exemple, han desenvolupat un qüestionari d'autopercepció, un qüestionari d'avaluació de la competència digital, a través de diferents preguntes, quin software o quina pàgina web utilitzaries per a buscar informació, o coses així, i tu vas seleccionant, i quan resols totes les preguntes tens una espècie d'informe de com estan les teves competències digitals. La Comunitat de Madrid, per exemple, va publicar este pla de formació permanent del professorat en diferents temes, i un d'ells també és la competència digital del professorat. Per tant, també pareix que apunten que estan treballant en aquesta línia. Això és el govern basc, en el portal d'Icanos, que és el portal educatiu del govern basc, i també té una part de competència digital. De fet, també té un test d'autodiagnòstic per veure com estem en competències digitals. No sé si l'heu vist, o l'anterior, i també té trau al final un informe per veure com estem. Això és el que estan fent diferents comunitats autònomes a partir del marc del Ministeri. Una altra comunitat, que és la que més conec perquè és on estava treballant fins a aquest any, és Catalunya, que va un poc diferent. Ja fa uns anys que tenia això de l'ACTIC, no sé si vos sona. És un certificat o una acreditació que tu te podies presentar i treure-la, que tenia diferents subcompetències d'esta competència TIC, les diferents àrees de buscar informació, civisme i demés, amb diferents nivells, bàsic, mitjà, avançat, i te podries presentar aquestes proves i tenies aquest certificat en el nivell que te presentares. Això és competència digital genèrica de qualsevol ciutadà. Recentment, 2016, va publicar aquesta resolució on, a banda d'aquesta part més tècnica, més instrumental, comencen a treballar en competència digital docent. I publiquen aquest document. La definició de competència digital docent, segons el govern de Catalunya, diu és la capacitat que tenen els docents d'aplicar i transferir coneixements, estratègies,
habilitats, actituds, sobre l'STAC, tecnologies de l'aprenentatge i el coneixement, que allí li diuen. Per a què? Per a facilitar l'aprenentatge dels alumnes, per a dur a terme processos de millora i d'innovació i també per al nostre propi desenvolupament professional. És com estableixen aquests tres, no? Facilitar els processos d'aprenentatge i demés. Això seria la definició que fiquen en aquest document normatiu i diuen la competència digital docent és la suma d'això. La part més instrumental, és a dir, l'ACTIC, i el certificat TIC, i després la part més, li diuen, metodològica. És a dir, tot el que acabàvem de dir, no? Facilitar l'aprenentatge dels alumnes. I diu, com se desenvolupa aquesta part metodològica? I fan aquesta espècie de rúbrica de dir, tenen 5 dimensions. Dissenyar activitats didàctiques, organitzar i gestionar els espais, comunicar i col·laborar amb els altres en els centres, la part ètica, civisme digital i, per últim, el desenvolupament professional. Aquestes serien les dimensions que marquen a nivell català per a la competència digital docent. I cada una d'elles està descrita i també té una sèrie d'indicadors, no? Nivell bàsic, intermedi i nivell avançat. Si els aneu veient, perquè són bastants indicadors, a mi em fa gràcia, per exemple, perquè molts dels avançats comencen per la paraula coordina. Jo crec que això està molt pensat en coordinadors TICs, que ahir els tenem. I pel que conec, els estudiants de magisteri, a l'acabar la carrera, volen que se pugui certificar aquest nivell bàsic, que els estudiants, a l'acabar la carrera, i s'estan fent algunes proves en algunes universitats per a fer algun tipus de menció o d'itinerari TIC, per a que quan acabes la carrera, si has fet aquesta menció, puguis sortir amb algun tipus de certificat de nivell. L'intermedi estaria pensat en mestres en actiu, en 5-10 anys d'experiència i demés, i la part avançada ja estaria molt més pensada en això, en coordinadors TIC, per això jo almenys veig que n'hi ha molts coordina. Algunes coses del que s'està fent, fa uns anys vam fer aquest programa de millora i d'innovació en la formació dels mestres, ahir treballant conjuntament la que seria Conselleria d'Educació i la d'Universitats, Departament d'Ensenyament i d'Empresa i Coneixement, perquè, clar, en una d'elles miraven els plans d'estudi de mestre, com estaven, si podien fer alguns canvis en les assignatures, en les competències, per acabar garantint que els estudiants a l'acabar la carrera tenen aquesta competència digital, i en l'altre lloc estaven estudiant què podien fer, què podien fer per a certificar aquesta competència digital als mestres en actiu a través de, crec que estan explorant la via d'algun tipus de portafolis, on tu vas recollint evidències i dir, tinc aquest nivell de competència digital docent. Això és el que s'està fent per ahir. En els últims mesos, encara que no està publicat, pareix que la Comissió Europea va llançar el seu propi marc de competència digital docent, que seria més bé que és molt paregut al que hem vist fins ara. És un poc diferent a la competència digital genèrica de qualsevol ciutadà. Aquesta és la docent i està a punt de llançar-la la Comissió Europea. Tindria una part més tècnica, gestió tècnica de la informació, dels dispositius, una part més de creació de recursos educatius, tota una part més pedagògica, metodològica, crear experiències formatives, pràctiques d'avaluació. Després tindria la part 4, que seria facilitar nosaltres la competència digital dels nostres alumnes, facilitar el desenvolupament de la seva competència digital, i en últim lloc tota la part de desenvolupament professional, de seguir aprenent i utilitzar les TIC per a seguir aprenent. Ja per últim, per anar acabant, com podem treballar, com podem anar desenvolupant la nostra competència digital. Així, diverses idees, òbviament després en el debat podem comentar més coses. Si ens fixem només en l'esquema que és de Cronzwijk, en la part d'habilitats digitals bàsiques, n'hi ha diferents instruments que hem vist ara de com podem avaluar la nostra competència digital. N'hi ha diferents tests online, n'hi ha altres. Este és un que vam fer fa uns anys, que ara l'acabem de renovar, que és si entreu ahir, és un test d'autopercepció de com estan les competències digitals en els diferents blocs. En la part més informacional, gestionar informació, seleccionar-la i demés, en la part més tecnològica, en la part més multimèdia i en la part comunicativa.
De fet, l'hem passat a alguns estudiants de diferents parts d'Espanya, també l'hem passat als estudiants d'Andorra, en la Universitat d'Andorra, i alguns resultats són, per exemple, que els estudiants se perceben a si mateix més competents en la part més mediàtica i en la part més comunicativa. Resultats bastant obvis, no? Són estudiants que estem acostumats a utilitzar les tecnologies, a consumir molts continguts multimèdia i, per tant, se veuen més capaços de crear vídeos, de crear material més multimèdia i comunicar-se a través de les xarxes que la part més de seleccionar, filtrar informació, la part més també tècnica i de resoldre problemes. Aquestes eren algunes dades d'aquest qüestionari. N'hi ha altres webs bastant interessants. A mi m'agrada aquesta del projecte Mozilla, que té aquest esquema de competència digital o, si li diuen, alfabetització web, que si vas recorrent aquest cercle, que és interactiu, vas veient recursos i eines per a treballar la teva pròpia competència digital d'aquestes parts. Aleshores tu vas per ahí punxant i t'apareixen moltes webs o fins i tot aplicacions interessants per a treballar la teva pròpia competència digital. Això seria el més referit a aquesta part nuclear, d'habilitats digitals més bàsiques. I en l'altra part, alguna idea, algun consell per tal d'avaluar o treballar la nostra competència digital docent, alguna idea també per punxar després per al debat. Moltes vegades se fa molt d'èmfasis en el tema d'avaluar la competència digital. Si veieu alguns d'aquests informes que mencionàvem, pareix que està molt pensat en ara anem a demanar la certificació, igual que demanem la C1 de llengües, anem a demanar la competència digital docent, nivell B, tal. I no sé si la competència digital docent, que és una competència docent, és avaluable així. És un terme o és un concepte bastant complex, perquè és dinàmic. No sé fins a quin punt soc competent avui, demà en un altre context. És un terme bastant complex perquè és una competència docent. I no sé si això d'anar pensant en ficar etiquetes i anar certificant la competència per ahí és tan fàcil. Per altra banda, algunes idees així que podríem aconsellar per treballar la competència digital. Moltes vegades diem hem de conèixer les eines, hem de conèixer les ferramentes i, òbviament, pot ser que no puguem conèixer-les totes perquè van apareixent de continu, però n'hi ha estratègies, n'hi ha webs de recursos que podem utilitzar per anar veient. Segurament la coneixeu. Vull crear una presentació, vull crear un... i tens un bon ventall d'aplicacions. N'hi ha una altra que ficava jo, per exemple, de la Generalitat en Catalunya, en el projecte Schools i demés, tenen molta pasta i tal, i van crear aquesta web. Me pareix interessant perquè és com una tenda d'aplicacions, no és una tenda, de dispositius mòbils, d'Apple, d'Android, feta per als docents i pels docents. És a dir, pots buscar si tens per filtrar per nivell educatiu, per àrea o matèria, i per tant vull treballar matemàtiques en primària o en secundària, i tens ahí una recomanació d'apps que podrien funcionar en l'aula. I a més té una sèrie de valoracions que estan fetes pels propis mestres, mestres que han ficat en funcionament aquestes apps i que conten tota la seva experiència de com els ha anat. És interessant també com a recurs això de Toolbox, que és l'eina que podeu entrar i donar-li una ullada. N'hi ha, òbviament, molts més, n'hi ha molts informes que en parlen de tendències de les tecnologies i demés, podríem discutir-les, però que podem veure per a on van els tirs en tot això de la tecnologia educativa. Això seria per la part de conèixer eines. Per altre costat, una de les coses jo crec més importants és pensar en activitats didàctiques. Moltes vegades ens deixem guiar per les tecnologies que estan en aquest moment en auge o que pareixen que són novedoses i deixem de banda de pensar en quin objectiu didàctic anem a fer servir, com anem a dissenyar aquesta activitat, com l'anem a avaluar, com anem a fer el seguiment dels alumnes. Al final és pensar, ficar la didàctica possiblement per davant de la tecnologia, o almenys pensar en ambdues coses. En quart lloc,
ja com a consell això de reconfigurar els nostres entorns personals d'aprenentatge, és a dir, quins serveis anem a fer servir per a connectar-nos amb els demés. Podem utilitzar llistes en Twitter, podem utilitzar diferents recursos per accedir a la informació. Ara he vist que s'han fet grups de Telegram en mestres i demés. Són eines per estar en contacte, no? Per a obrir també les portes i les finestres de les nostres aules i contar i compartir les experiències que s'estan fent. I això tindria també relació amb l'últim que volia apuntar, que és crear xarxa i compartir. Compartir el que fem en les nostres aules, perquè moltes vegades se queden dins de l'aula i això també és una part de desenvolupar la nostra competència i la dels demés al contar les coses que fem. I ara ja sí, per acabar, estos dies mentre s'acabava de configurar les diapositives i demés, anava a fer-me preguntes i crec que poden, almenys les solte, per a incitar el debat i per si algú vol recuperar-les i dir la seva opinió. No és que tinga jo una opinió molt clara, és, per exemple, què creieu que tindria que fer-se a nivell valencià sobre això de competència digital docent, si se deuria o no se deuria fer alguna cosa, o com veieu això de certificació de la competència digital, tipus marc de llengües, B1, B2, no sé, també sou coordinadors TIC, com està aquesta figura? Creieu que això se pot associar a alguna d'aquestes parts de la competència digital? Són temes que crec que poden obrir el debat i per la meva part res més i moltes gràcies.